En referència a la neteja, en queden, si no m'equivoco, aquest any es prorroga i per tant ens n'anem a l'any 2024. L'any 2022 es va prorrogar fins al 23 amb l'objectiu de poder preparar el nou plec de clàusules, i ens agradaria saber quin és el motiu pel qual s'haurà de tornar a prorrogar. Em comenta el tema de la neteja, m'ha fet la mateixa explicació que fa un any, aleshores m'agradaria saber, durant aquest any parlem de dificultats i la singularitat de Palamós, però fa anys que s'està treballant en això, i a nosaltres ja ens comença a preocupar que quan comparem pressupostos aprovats d'aquest 2023 pel que fa referència a la neteja, ens trasllada les dades al final la preocupació per la comparativa, ja no només per l'IPC, sinó municipis que estan fent porta a porta amb municipis com Palamós. I al final, quan fas aquests números, tot porta a pensar a un augment d'aquest pressupost, ja no només per l'IPC, sinó per poder cobrir tot això, i per això li demanava, a veure realment el motiu, perquè al final, quan nosaltres ho comparem, acabem pensant si ja durant tot aquest any, i a més amb el risc de perdre una subvenció de fons europeus, que entenc que també ens fiquen molta més pressió per tirar endavant, però quan fa referència al tema aquest, clar, al final diem, bueno, què és que ens porta un augment? Entenc que si es planteja que s'aprovi la tardor ja comencem a tenir números. Per tant, si aquests números me'ls pot compartir, ho agrairia.